Bon dia i bona hora i un podcast quan és l'hora. Doncs ja està, ja ho tenim. Ja ha acabat el centenari del Casal d'Olesa. Hem viscut un any ple d'activitats a l'entitat, totes disposades per homenatjar la història i cultura del Casalet, nom amb el que es coneix l'entitat i també aquest mateix podcast. I ara què? Quin és el futur? Diuen que la història es repeteix i que les coses no passen per casualitat. Amb gran emoció us podem dir que el casal segueix més viu que mai, amb una colla de gent implicada que ens l'estimem com si portéssim més de 100 anys participant. Llavors què? 10, 15, 25, 50, 100 anys més? No ho sabem. L'únic que tenim clar és que seguirem apostant per la cultura, per l'art, la cohesió social i sent un lloc de referència al municipi on tothom pugui trobar-hi una casa. Perquè per nosaltres el Casalet és això, una casa. I res ens faria més feliços que compartir aquest espai que ens estimem tant amb tots vosaltres dia rere dia. Així doncs, sigueu benvinguts. Us esperem amb els braços oberts al Casalet, a casa. Així que poseu-vos còmodes perquè comencem! El Casalet, el podcast del Casal d'Olesa. Bueno, benvinguts, benvingudes a un nou programa del Casalet. Avui estem aquí amb dues convidades, dues locutores aquí a la taula. La primera, la Sara Figueras, ja una recurrent del programa. Hola, Sara, com estàs? Hola, molt bé, gràcies. I després, a més, arran del programa que vam fer al Nadal, l'edició especial Pastorets, doncs vam fer nous fitxatges i avui doncs tenim un d'ells aquí i no és ni més ni menys que la Lucía Carrasco. Com estàs, Lucía? Hola, bé, una mica nerviosa, la veritat. Home, primer programa teu. Ho farà molt bé. Sí, no, espero que sí. Sí, aquí ens ho passem bé, si això és tot molt informal, sí. Bueno, comencem, doncs, com sempre i com ja és habitual, fent un repàs de la programació que ens espera aquest mes de febrer al Casal. Comencem el mes amb música, perquè ens visita La Baula, el 8 de febrer a les 7 de la tarda, un grup format per 6 músics amb llarga trajectòria en el panorama de música d'arrel, que s'ha unit per presentar-nos Cançons a l'ombra, una proposta que vol recuperar cançons del repertori tradicional que van quedar silenciades. Ens presentaran balades amoroses, cançons de gesta i antics couplets que van quedar a l'ombra per la moral de l'època. El dia següent tenim un nou espectacle a xarxa, diumenge 9 a 2:45 de la tarda. La Tresca la Ventresca ens presenta Maquinaigües, un concert teatralitzat que ha comptat amb la direcció artística del gran clown Guillem Albà i que ens parla sobre el cicle de l'aigua i com l'ésser humà ha domesticat aquest bé de primera necessitat. La història comença amb 3 personatges a l'aixopluc d'un paraigües i és l'inici d'un viatge que els portarà a recórrer diferents indrets de la recerca de l'aigua. La setmana següent, dissabte 15 a les 8 del vespre, seguim amb la programació de teatre amb Nua, radiografia d'un trastorn. Interpretada per Anne Parelló i escrita per ella, juntament amb Andrea Ros, reflexiona sobre els trastorns alimentaris i la pressió estètica en un monòleg amb tocs d'humor on viurem la revelació d'un secret, sense xarxa ni quarta paret. Una posada escènica entre 5 vàters, una webcam i d'altres elements audiovisuals per comprendre com se sent viure dins el malson dels TCA. L'última setmana de febrer arriba un nou taller familiar amb la Comissió Escola, dissabte 22 a 2:45 del matí. Després de l'èxit de l'any passat, ens torna a visitar l'Ultravioleta, amb un nou taller científic. En aquesta ocasió, coneixerem la història d'Agnòdice, una científica del segle IV a.C. que va convertir-se en la primera metgessa de la història. A partir d'aquest relat, farem un experiment sobre els colors de la col llombarda, en què veurem que les coses no sempre són el que semblen a primer cop de vista, tal com ens va ensenyar ella. I l'endemà, diumenge 23 a 2:45 de la tarda, torna la programació de cinema amb un dels èxits de la temporada passada, Sabent aquell, una pel·lícula dirigida per David Trueba amb una magnífica interpretació de David Verdaguer i Carolina Yuste que ens explica la història de l'emblemàtic Eugenio i de la seva dona Conchita. Després d'enamorar-se i fer carrera musical junts, a poc tots dos aniran construint el personatge fins a crear el singular còmic que comença tots els acudits amb un Sabent aquell que diu... Molt bé, doncs com ja hem comentat a l'apartat anterior a programació, aquest mes de febrer seguim amb la programació de teatre professional mensual al Casal. Dissabte 15 de febrer, a les 8 del vespre, portem l'obra Nua, radiografia d'un trastorn. Nua és una obra teatral que reflexiona sobre els trastorns alimentaris i la pressió estètica.
És un monòleg dirigit per Marta Aran, interpretat per Anne Parelló, amb tocs d'humor que actua de diàleg amb el públic, on podrem veure en directe una confessió i la revelació d'un secret, sense quarta paret ni xarxa. Els trastorns alimentaris, també anomenats com a TCA, són patologies cada vegada més presents a la nostra societat, que afecten el comportament de les persones que els pateixen, de manera que minva la salut, la qualitat de vida i els projectes de vida personals. Vista que la temàtica de l'obra d'aquest mes és la següent, i vista la seva rellevància, la tractarem avui a la tertúlia, juntament amb les nostres convidades, la Lucía i la Sara. Per començar, malgrat que els trastorns alimentaris són unes patologies molt presents a la nostra societat, creieu que n'estem prou informats? Creieu que els agents educatius, tant les escoles, els instituts, haurien de jugar un paper més actiu per afrontar i informar d'aquest problema, d'aquesta temàtica? Què en penseu? Bé, en el meu punt de vista, crec que no estem prou informats. O sigui, jo crec que hi ha una certa consciència sobre el tema, però crec que sovint les persones es pensen que aquest trastorn és com només estar molt prim o no menjar, quan realment doncs, comporta molt més que això. Perquè hi ha gent que, per exemple, no sap que doncs, el trastorn així poden iniciar-se a partir de l'ansietat o de l'estrès o fins i tot comentaris que aparentment doncs, semblen innocents, no? I que es fan sense intenció de fer mal, però que al final t'acaben afectant i et creen així inseguretats. I jo penso que les escoles, que són un paper molt important doncs, en l'educació dels joves d'avui en dia, dels adolescents, haurien de parlar-ne més i donar més veu, perquè aquests trastorns normalment són considerats com a tabús i no es parlen com lliurement. I no em refereixo només com a fer com una xerrada així de què és, què passa, que també és molt important conèixer què és, sinó també doncs, parlar-ne com amb casos o testimonis reals, perquè així t'hi puguis sentir més identificat i puguis empatitzar més amb la persona, no? I a part d'això, crec que una cosa que és molt important i que tampoc ens ensenyen és a tenir una bona relació amb el teu cos i també amb el menjar i no estar pendent de si això porta tantes calories o si això engreixa molt o no o altres coses. I crec que si des de petits doncs, ens ensenyessin totes aquestes coses des del principi de la nostra edat, doncs molta gent no desenvoluparia doncs, aquests problemes o aquests trastorns com de més gran, no? Bueno, jo estic bastant d'acord amb tot el que has dit i volia afegir que jo penso que al final la informació és poder i que quanta més informació tens sobre un tema, més fàcil és poder lluitar contra aquest tipus de discriminacions. I no sé, al final, si a tu t'han parlat de quin tipus de símptomes pots trobar a persones que estan patint aquest trastorn o quines senyals d'alerta pots veure, és molt més fàcil això, detectar-ho a les persones que tens al teu voltant i també una mica trencar el tabú i veure-ho de més a prop, no? Perquè sento que a vegades arribem a pensar que és una cosa que tenim molt lluny i que veiem a les pel·lícules i que pot passar, però mai pensem que és el nostre veí, que és el nostre amic, la nostra germana. Llavors, crec que parlar-ho és una manera de ficar-ho sobre la taula i dir, bueno, això és una cosa que succeeix, que és real, que està passant i que malauradament és molt comú i és bastant probable que coneguis algú que ho està patint en silenci. Sí, sense cap mena de dubte el que penso és que d'alguna manera es fa com si fos un fenomen una mica aïllat de la societat. O sigui, malgrat dur a terme fins i tot debats, o més aviat debats, xerrades, gent no informatives sobre això, sempre sembla com si és una cosa que està aïllada, que hi és un trastorn, no? Com quan et parlen de qualsevol altra malaltia, no? Però les dades ens diuen que d'entre els joves de 12 a 21 anys és la tercera malaltia crònica més comuna en aquestes edats. És molt fort, És a dir, és una cosa que no, o sigui, està en el nostre dia a dia. Penso fins i tot que tots i totes coneixem a gent que malauradament viu amb aquesta malaltia, aquest tipus de malalties que molts cops les individualitzem, no? Pensem que és una cosa, no, que és culpa de la persona, la persona no ha après bé, no se li ha ensenyat bé, no? O qualsevol cosa ha desenvolupat això amb el temps i lluny d'això és una cosa social, no? És una problemàtica social i és culpa de la societat, no? Sí, completament. I que passa molt i no ens n'adonem, o sigui, és això que tu has dit. Sí. Llavors, lligant amb això, com penseu que la societat actual, amb aquesta obsessió pel cos perfecte
sembla que no deixem, no? Cada cop surten més iniciatives, no? Per acceptar més el teu cos, però no el deixem enrere, no? L'obsessió amb el cos perfecte segueix sent una tònica a la societat. Llavors, com penseu que això influeix sobre la percepció que tenim sobre nosaltres mateixos? I després, a més, també us llanço una altra pregunta, que penso que és bastant pertinent, que és que com creieu que es percep també això entre els diferents gèneres? Hi ha un biaix de gènere, en aquest cas, entre doncs, com es viu aquesta malaltia, aquestes malalties. Jo després tinc algunes dades preparades que també us puc dir, però primer m'agradaria saber de primera mà per part vostra. Bé, doncs, penso que actualment estem sotmesos a una pressió estètica molt forta, molt gran, i això també és degut al creixement de les xarxes socials, no? Avui dia tothom té xarxes socials, tothom es tira moltíssimes hores al dia mirant-les, i al final són molts inputs que tenim de veure sempre el mateix tipus de cos i els mateixos estereotips, i al final podem arribar a pensar que el que està bé o el que és correcte és allò, perquè com no veiem la diversitat que realment existeix, perquè a la vida real ningú té la pell perfecta ni el cos perfecte. Llavors, crec que les xarxes, no les vull demonitzar tampoc, perquè penso que també poden ser una molt bona eina, fins i tot per fer activisme, però és innegable que hi ha molt de contingut que és molt nociu. I em sembla greu perquè cada cop les generacions més petites tenen accés a aquest tipus de contingut i són com esponges. Llavors, tot el que veuen ho interioritzen d'una manera que és bastant perillós. De fet, recordo, no fa gaire temps, la meva germana em va explicar una dieta que es deia la dieta de les princeses Disney. No sé si n'heu sentit parlar. No. Va ser molt popular a les xarxes i bàsicament tractava sobre associar cada princesa amb un número de calories o amb un menjar en concret. Per exemple, el dia de la Blancaneus només podies menjar pomes. El de la Frozen només podies menjar gel. Sí. El de la Sirenita, beure aigua, i tot així, però coses molt greus. I això és el més greu del cas, és que m'ho va explicar la meva germana, que en aquell moment tenia 10 anys, i jo ho havia sentit de les seves companyes del col·le, que tenien també entre 9 i 10 anys, i que van estar parlant que algunes ho volien començar a fer per baixar de pes i tal. I lligant-ho amb la segona part de la teva pregunta, sí que penso que les dones patim aquesta discriminació de manera més notòria, perquè al final, per desgràcia, molts cops se'ns valora més per com ens veiem que pel que diem, i això és una cosa amb el que hem de viure. I els homes també ho pateixen, però de manera menys notòria, i es veu reflectat a les xifres, ja que segons la CAP, 9 de cada 10 persones que pateixen un TCA és una dona. Això mateix, era una de les dades, fins i tot que tenia preparades, és això. O sigui que el col·lectiu més comú de patir aquest tipus de malalties són les dones adolescents i joves, que no només, o sigui, és que això és molt fort, és que no és que passes als 20 anys i comences a tenir problemes, que igualment és nociu, però és que passa amb joves i adolescents, que és el que trobo més problemàtic, perquè són persones que no tenen formades una visió del món, hi ha moltes coses que els hi falten per aprendre i, ostres, encara són molt més influenciables, no? Ens comentaves lo de la teva germana, que fins i tot abans de l'adolescència, que ja estan tenint contacte 10 anys, amb aquestes coses. Molt fort, Sí. No. És que, jo he flipat amb això. En aquest sentit, l'obra nua, que la portem al casal, mostra en primera persona una experiència d'això, no? La protagonista, l'Anne Parelló, va viure en primera persona una experiència d'aquestes com segur que moltes altres persones i moltes altres dones també deuen haver viscut. I llavors ella, doncs, amb aquesta pressió estètica que estava vivint la va derivar inevitablement, d'alguna manera, en un trastorn alimentari. I a mi m'interessaria, no, que em diguéssiu com creieu que una obra, una peça de cultura, pot ajudar en la lluita i l'activisme, per la pressió estètica i per la lluita contra els trastorns de conducta alimentària. Bueno, jo penso que l'obra nua pot ajudar molt perquè posa com, en una manera de dir-ho, com
cara i veu, no? A una experiència que per a moltes persones pot ser invisible, no? I que no sabem. I quan veiem algú doncs, explicant en primera persona el que ha patit i el que ha viscut i com s'ha sentit durant aquests anys i com ho ha passat, no? Doncs, o almenys jo, no sé si també vosaltres, però deixo de veure-ho com una cosa així com un tema llunyà, no? Que no es parla, sinó ho veig així com més de prop i empatitzo i m'hi puc sentir identificada i penso que això és com clau per això, generar empatia i també perquè et pugui donar eines per com gestionar-ho o per la gent que estigui passant una situació similar. I a més, jo crec que visibilitzar aquest tipus d'experiències també ajuda com a trencar tabús amb el que hem parlat abans i a parlar-ho més obertament perquè són realment converses necessàries que tothom hauria de tenir, tothom hauria de poder parlar lliurement i gràcies a l'obra és molt probable que moltes persones es comencin com a replantejar com es miren a ells mateixos, com es parlen al seu propi cos i com parlen del seu cos a altres persones, perquè també és molt important i també com donar aquest toc d'atenció per si algú no és conscient que trastorns així i la pressió estètica pot afectar molt a la salut mental i realment potser no s'hi parla. Llavors jo crec que no només pot ajudar a qui pateix aquesta malaltia, sinó també a l'entorn, perquè entendre la persona penso que és com el primer pas per poder acompanyar també i prevenir aquest problema en altres persones, no? I sí, jo crec que això. Jo penso que la veritat que és una tasca que és molt necessària, això que farà l'Ann Perelló, perquè ens pot ajudar molt a, com deia la Sara, a empatitzar i també, lligant-ho amb una cosa que has dit abans que m'ha agradat molt, saber el mal que pot arribar a fer un comentari, que nosaltres el podem fer de manera innocent, sense ànim de fer mal, però sempre que facis un comentari sobre el físic d'una persona probablement sigui necessari. Llavors, crec que aquest tipus d'històries o d'experiències ens poden arribar a conscienciar i educar una mica sobre el tema i bueno, aprendre això, a no jutjar la gent pel seu cos ni fer comentaris sobre cossos aliens. Sí. Això que diuen de si no vols que t'ho diguin, a tu no ho diguis, no? És com molt simple, però realment té un significat que és molt profund. Sí. Si tu no vols que et critiquin o et diguin coses lletges sobre el teu cos, tu tampoc ho facis perquè no saps com o què està passant l'altra persona, no saps com pot reaccionar i com aquesta insult o comentari pot afectar una persona. I d'on surt això, no? Perquè ser conscient de tot el bagatge, parlant ja del tema de pressió estètica, o sigui, tot el bagatge que se'ns imposa d'alguna manera, i com moltes persones viuen d'una manera silenciosa aquesta lluita amb el seu cos, com te n'adones que cada cop més persones es critiquen el seu cos, elles mateixes, no? Que em critiquen, no, jo és que soc molt lleig, soc molt lletja, jo no, o és que soc no sé què, no? Petits comentaris del dia a dia de ai, hem de fer un vídeo per no sé quina cosa, no, jo no vull sortir, jo és que soc molt lleig, jo soc molt lletja, no sé... O sigui, com normalitzem el no, és que a mi el meu cos no m'agrada. I viure amb aquesta lluita constant, no? És viure en una batalla. Viure en una batalla és viure sense pau. Llavors, és inevitable que això s'ha de trobar una solució per a aquestes coses. I m'ha semblat superinteressant, Lucía, el que deies sobre les xarxes socials. No, tampoc s'han de demonitzar perquè són una eina, però són una eina que es pot utilitzar cap a bé. Sí. Es pot utilitzar cap a bé. I la gent que té finestres d'exposició en aquests mitjans i que té maneres de fer-ho arribar a gent, és realment molt interessant com s'utilitza això i com tenen la capacitat de mostrar diferents realitats a les persones i de no sempre caure en sempre el mateix tipus, el mateix cànon. L'estàndard, no? L'estàndard que sembla que sigui, no?, el que s'ha de ser, quan és totalment allunyat de la societat. I que us dic una cosa, que això, que no és que, és que això anirà només bé a les dones. No, és que això ens va bé com a societat. És que n'estic segur que les dades diuen una cosa i moltes dones ho pateixen perquè la cosificació de la dona, home, és un tema també a la nostra societat molt important. Però és que passa tot arreu. És que els cànons que se'ns estableixen és que estan fora de la societat i llavors es creen la dieta de les princeses Disney, no sé què, no, perquè podràs arribar al cos de les princeses Disney. Sí. Com tenen el cos les princeses Disney? Com?
No, és que al final és lluitar contínuament per intentar tenir un cos o un físic en general que és irreal, que no existeix. Per intentar ser acceptat a la societat com cossos. Si no tens un cos establert a l'estàndard, no ets acceptat. Com que no tens un cos així com normatiu... És que és molt fort. És que és molt fort a nivell de satànic, quasi. O sigui, a nivell de dir... Què està passant? Hi ha una mà invisible que està controlant totes les facetes de la societat i està intentant controlar com pensem i com ens veiem a nosaltres mateixos i evitar que estiguem en pau. Per tot això, l'obra nua ens permetrà viatjar amb la protagonista per comprendre com se sent des de dins viure el malson dels trastorns de conducta alimentària. Podrem trencar mites que envolten tots aquests trastorns i veure que no és un problema individual o de cada persona, sinó, com ja hem dit, una fallida com a societat. Animem a tothom que ens escolti a venir a veure aquesta obra per poder trencar tabús i poder conscienciar-nos i informar-nos més d'aquestes patologies. 15 de febrer, a les 8 de la tarda, com sempre al Casal d'Olesa, voldríem acabar, però, la secció indicant diferents números i espais de contacte per tal de demanar informació o bé ajuda en relació als trastorns de conducta alimentària. Primerament, podeu consultar el vostre equip d'atenció primària de referència, el CAP, o bé trucar al 061, Salut Respon, disponible a les 24 hores del dia, per si necessiteu ajuda. O també podeu contactar amb diferents associacions relacionades amb els TCA, com per exemple la CAP, que la CAP us recolzarà i us informarà de com podeu accedir a un tractament especialitzat per la problemàtica que teniu. Tot sempre des de la sensibilitat i des de l'entendre per què està passant aquella persona i no tractar-ho com una cosa estranya, com una cosa diferent, sinó com una cosa del dia a dia que passa, malauradament, és present, no? L'atenció s'ofereix per telèfon, per correu electrònic, per videoconferència i també presencialment. L'associació també presta serveis de suport i acompanyament tant a les famílies com a les persones acceptades. Gràcies, Sara, gràcies, Lucía, per aquesta tertúlia. Nosaltres continuem aquí al Casalet. Bé, doncs després d'aquesta secció que ens ha deixat una mica de mal cos, que continuem perquè hem de seguir amb el programa. Ja estem arribant a la recta final del Casalet, però no us preocupeu perquè us portem un plat fort. L'últim cap de setmana de gener, els dies 25 i 26, vam celebrar la cloenda del centenari del Casal. Durant tot l'any passat es van dur a terme moltíssimes activitats commemoratives per recordar totes les activitats, espectacles i esdeveniments que van ser presents en diferents moments de la història de l'entitat. I doncs, al cap de setmana, el 25 i 26, vam realitzar tot un seguit d'activitats que va ser realment molt interessant, no?, per acomiadar com bé, no?, el centenari. I avui en exclusiva al Casalet, us portem un superreportatge de tot el que va passar el primer dia d'aquell gran cap de setmana amb el Marc, amb l'Oriel, els vam enviar i res, doncs us passem la connexió amb el reportatge. Moltes gràcies, Jan. Doncs avui, efectivament, us portem un reportatge molt especial. Jo sóc l'Oriel. I jo sóc el Marc. I ens trobem aquí al Casal el dia 25 de gener a fer què? Doncs a celebrar la cloenda d'aquests 100 anys d'entitat, perquè estem celebrant durant tot aquest any, com ja sabeu, el centenari de l'entitat. I avui arriba el seu fi, la cloenda. Després de tot un any de celebració i commemoració d'aquests 100 anys, on s'han fet moltes activitats, aquest cap de setmana, malauradament, ha arribat la cloenda. Però, que us hem preparat un dia ple d'activitats per tots els públics que de ben segur celebrarem. I molt bé aquests 100 anys d'entitat i els que encara ens queden per viure, oi? I nosaltres us ensenyarem tots els detalls amb aquest reportatge. Sí, ens acompanyeu? Doncs som-hi. Ens trobem amb la primera activitat programada, un vermut musical de la mà de Top Band Duet. Veniu, que ja comencen! Entrevistarem a la gent de la barra, a veure si tenen molta feina. Bon dia, què teniu molta feina? Uy, me habéis pillado. Sí, molta feina. Estem molt contents perquè ha vingut molta gent i això és bona senyal.
però almenys esteu disfrutant d'una bona música, no? Bueno, és boníssima, ja m'han demanat el contacte del grup perquè està triomfando lo más grande. Anem a preguntar a una altra persona. Hola, hola, què, com va la feina? Bueno, bé, ara esperant si ve algú, però gaudint del concert, més que res. Que bé, quina sort que té la gent que està aquí al bar. Mare meva. I ara farem l'entrevista a Top Band Duo. Què, com ha anat aquest concert? Pues molt bé, home, la primera sensació ha estat molt bé. Sí, jo crec que sí, no? El públic ha estat molt bé, s'ho ha passat bé, jo crec que d'això es tractava, la veritat. I com va sorgir aquesta banda? Pues aquesta banda va sorgir fa molts anys. Nosaltres hem vingut en petit comitè, formem part d'una banda de 5 músics que portem molts anys fent festes majors, events i tot tipus de concerts. I bueno, va sorgir d'un grapat d'amics que un tocava un instrument, l'altre, i bueno, pues, com passen totes les coses, ens quedem i una cosa porta l'altra i així pues, portem 20 i pico d'anys, no? Sí. I porteu 25 anys de trajectòria o més? 5, 30, no sé quan portem. Bueno, sí, poder una mica més i tot, sí, 25 segur, sí. Segur, 25 segur. No ho sembla perquè semblem molt joves, però sí, portem. Vale, pues moltíssimes gràcies per venir, ha sigut increïble, de veritat. Superbé, home, sí. Un plaer per nosaltres. Ara farem l'entrevista al Mingo. Ara entrevistarem el Daniel Busson, un membre molt memorable del Casal d'Olesa, el president del Casal d'Olesa. Què, Mingo, com pinta el dia d'avui? Bon dia, bona hora. Avui pinta un dia històric perquè hi haurà tota la gent que ha passat pel Casal i serà un dia d'emocions, d'aquesta gent que ha sigut la que ha portat arribar avui, l'any passat, als 100 anys. Són la gent que sense el seu esforç i sense el seu compromís avui no estaríem aquí. Avui serà un dia històric. Home, doncs pinta molt bé perquè farem unes activitats pensades per tota la gent del Casal i de fora del Casal que han viscut l'època dels concerts, de música que s'ha fet aquí al Casal i crec que és a més, és una bona activitat per anar tancant el centenari. Com has viscut aquest any de cloenda del centenari? Doncs molt emocionant, molta feina també, molta emoció i molta feina compartida i també ha servit de record per recordar tot el que s'ha fet aquí als últims, al llarg d'aquests 100 anys de teatre, de concerts, de tot tipus d'activitats, de cinema i aquesta cloenda doncs, serveix com per recollir aquest esperit que hi havia i ens ha servit com també aquest últim any per reconnectar amb totes aquestes persones que han passat per aquí, amb totes aquestes activitats que s'han fet al llarg d'aquests 100 anys i no podem estar més contents. Bé, és un any d'emocions, és un any que hem fet els homenatges a totes aquelles coses que el Casal havia fet, doncs Pastorets, el Carrusel, el teatre, ha sigut fer també amb això una mica d'homenatge a tot el que s'ha fet la trajectòria del Casal aquests 100 anys. Bé, ha sigut un any guai. Vale, i tu que portes molts anys aquí al Casal, què és per tu el Casal? Què significa? Pel Casal ha sigut la meva vida. Ha sigut el creixement amb cultura, el creixement amb amics, el creixement per la cultura del poble, ha sigut una part de la meva vida. Part de la meva família, l'altra és el Casal. Des dels 17 anys que vaig entrar en Junta fins avui que en tinc 71, o sigui que són 53-54 anys estar aquí dintre. I Dani, tens algun moment destacat que vulguis mencionar? No em decideixo per cap moment destacat. Cadascuna de les activitats que hem fet han tingut el seu component, el seu moment emocionant i important i rellevant,
però per mi sempre el moment més destacat és l'ara, és l'aquí i ara i estar aquí en aquesta cluenda recollint i recordant tot el que ha passat aquest any té un pes emocional molt gran i per mi és ara, és acabar, és tancar, recollir tot això i continuar endavant. I el següent moment més destacat serà el que passi demà, segurament, i el que passi la setmana que ve i així anar continuant. Pues que bé, moltíssimes gràcies, Dani, ens veiem per aquí. Pues moltíssimes gràcies, Mingo. Ens veiem d'aquí a sempre. I seguim amb els actes de celebració d'aquest centenari i ara estem amb el tradicional dinar de germanor, així que si voleu acompanyar-nos anem a veure com està anant. Renoi, quanta gent! Mireu, mireu! La veritat és que és un goig veure tanta gent que estima el casal i que està al casal i que celebra aquests 100 anys al casal. Anem a investigar com estan anant. Estem aquí, acompanyeu-nos a investigar com ha anat aquest dinar pels membres del casal o la gent que ha vingut a dinar. Així que acompanyeu-nos. Hola, què tal? Com estan en aquest dinar, senyor regidor? Molt bé, tot boníssim. Sí? Què t'ha agradat més, el primer o el segon? Home, a mi l'escudella em perd, per tant, l'escudella. I què ens pots dir del casal? Estàs content del centenari? Home, estic molt content i a més estic molt content de poder-ho celebrar amb tothom, que hi ha aquí gent que fa molts anys que treballa per Olesa, per tant està molt bé de poder-ho celebrar tots junts dinant. I per 100 anys més, no? Exacte, home, i a més tant de temps, vull dir, 100 anys són molts anys. És una festa que val la pena de fer i així tots plegats, per tant molt content. I entre tots els convidats hi ha un que ens fa especial il·lusió, i és que demà tindrem el venedor de fum, de Joan Font, actor olesà conegut per ser membre de Comedians. Per tant, anem a investigar com estan en aquest dinar per ell i què en pensa del casal. Hola, Joan, que et podem fer unes preguntes. Són del podcast del Casalet, el podcast del casal, vale? Molt bé. Llavors, espera, que em col·loco bé. Com estan en aquest centenari? Bé, de moment molt emocionant. Per mi és un viatge al temps, recobres amics, coneguts, l'espai pell de gallina moltes vegades i és millor impossible per mi. Com estan en aquest dinar? Està bo? Què t'agrada més, el primer o el segon? A veure, això ara fas com la meva filla petita que diu a veure, això qui t'agrada més, aquest o aquell? Dic, és com allò que costa molt de decidir. Tots dos m'ha sigut... Estava bo tot, no? Estava boníssim. No he portat la fiambrera, però si no m'emportaria... M'emportaries. I estàs nerviós per demà o què? Bé, és un nervi diferent d'un nervi que actues en un lloc normal, sinó és un nervi que actues en un lloc que té una pressió feta, que és casa teva. És com tu actues davant d'amics, coneguts, i és emocionant, molt emocionant. Molt bé, moltes gràcies, I ara farem l'entrevista a l'alcalde d'Olesa, en Jordi Parent. Moltíssimes gràcies per venir. S'ho està passant bé? Molt, m'ho estic passant molt bé, com no pot ser d'altra manera, celebrant el final del centenari del casal, amb gent que conec des de fa moltíssims anys i amb una entitat on des de ben petit hi he tingut una relació i per tant m'ho estic passant molt bé. Vale, i ara el Casal d'Olesa és una institució centenària que ha acompanyat a diverses generacions de vilatans. Què creu que representa per al poble aquesta continuïtat de 100 anys?
Bé, doncs d'entrada, malgrat han passat 100 anys i s'han fet moltes coses, crec que representa alegria, que representa frescor. La gent ha de saber que la Junta del Casal està formada per gent de moltes edats, però gent molt jove també, i per tant hi ha hagut un relleu generacional que fa que el Casal estigui més viu que mai i per tant només pot representar que present, però també molt de futur. Vale. I ara que el Casal d'Olesa ha arribat als 100 anys, quina és la seva visió per a aquesta entitat de cara al futur? Doncs la veritat és que jo auguro un futur molt bo pel Casal, perquè, com deia abans, hi ha una junta molt jove, amb moltes ganes de fer coses. La gent, si veu la programació que es fa al Casal, és una programació molt viva, una programació per totes les edats, una programació amb molta frescura, i per tant doncs, crec que el futur del Casal està garantit i crec que a Olesa tindrem Casal com a mínim per 100 anys més. Pues sí, moltíssimes gràcies per l'entrevista. I ara farem l'entrevista a l'Emma Duran. Emma, sabem que alguna vegada has participat al Casal d'Olesa. Com va ser i què vas fer? Molt bé, doncs, fa molts anys que he participat al Casal. Tinc molts records de venir a veure xarxa com a públic i de més, però sí que és veritat que l'experiència més bonica o amb la que més guardo amb carinyo és quan vaig participar al musical de Hairspray, que es va fer farà uns 15 anys, una cosa així, i sortíem ballant i va ser espectacular, va ser una experiència preciosa. Que guai. I després, què et fa sentir que les entitats estiguin tan vives aquí a Olesa i què creus que beneficia això al poble? Doncs, que les entitats de cultura estiguin tan actives i tan vives és una passada. És un exemple, penso que som un poble que som un exemple a nivell cultural per tot el moviment associatiu que hi ha. Hi ha moltíssima programació, la gent pot gaudir, tots els olesans i olesanes poden gaudir d'una varietat espectacular i penso que a la vegada també enriqueix i fa que noves generacions com ara vosaltres s'animin i també formin part de la cultura olesana, que és molt important. Pues sí. Moltíssimes gràcies, Emma, ens veiem. Gràcies. Hola, mossèn, què tal? Com està vivint aquest centenari? Emotiu, no? Molt emotiu, molt content de veure que una institució com el Casal, amb col·laboració de tothom, ha arribat als 100 anys. I això és un motiu de celebració i també d'animar vers el futur. Per exemple, tu ets molt jove i la noia que grava també, doncs heu de començar a plantejar-vos també agafar responsabilitats, que el món és vostre. Total, i el Casal també sempre ha sigut font pels joves perquè vinguin i era part de la missió, no?, amb el que veu crear-ho. El Casal sempre es va muntar per acollir la joventut del poble. Has de pensar que quan el Casal va començar el país no estava com avui, i el Casal era un lloc on es reunien els joves, no solament per fer reunions, sinó també bàsquet i teatre, sobretot el teatre ha estat una de les figures més importants del Casal, sobretot els pastorets, i d'altres obres. Molt bé, doncs a seguir gaudint i per 100 anys més, no? Molt bé, doncs que puguem durar-ho tots i que un dia tu siguis president del Casal. Apa, ja ho ha dit, exclusiva mundial. El mossèn Esteve vol que sigui director del Casal. Això de moment ja ho veurem, però la festa continua aquesta tarda amb més música. Atenció perquè estan els Bongo Beat assajant pel concert d'aquesta tarda. Anem a veure com van. Sona bé, sona bé! Renoi, què? Ho teniu tot preparat ja, no? Bueno, ja està gairebé tot a punt. Ens falta que arribi el saxo, el Ferran, i ja ho tindrem. Molt bé. Què? Us volíem fer algunes preguntes sobre els Bongo Beat perquè tots els espectadors del Casalet us coneguin, ¿vale? Llavors, com es va fundar aquest grup? Per què els Bongo Beat? No sé el que ens vulgueu explicar. Bona pregunta. Mira, es va fundar perquè eren un col·lectiu de gent que tenien ganes de fer música instrumental amb gent que sigui d'aquí, de prop d'Abrera, Olesa, Esparreguera, i aquest va ser el concepte inicial de la banda. Super, que xulo. I els assajos i això com funciona? On assageu? Quedeu?
assagem a Esparreguera generalment i, bueno, depèn de l'època, doncs més sovint o menys sovint, depèn de la feina, però assagem a Esparreguera, sí. Super, que xulo. I què ens podeu dir del nou disc? Sabem que es diu Sur del Desierto, és veritat? Correcte. I com va sorgir la idea del disc, com la vau crear? Bé, doncs era un disc que ja feia molt de temps que teníem ganes de fer, perquè n'havíem fet un, però era en directe, gravat durant un concert, i ara en volíem fer un d'estudi. I bé, el concepte de Surf del Desierto era una mica buscar aquesta paradoxa de la música surf, que és molt de Califòrnia i d'Estats Units i això, però també del desierto per fusionar amb altres estils així més... I bueno, ens agradava la paradoxa de surf, però del desierto. Que guai, que guai. És les cançons que ens ensenyareu avui, no?, aquest concert? Sí, en tocarem unes quantes del disc i també tocarem més repertori, que tenim molt repertori de versions també, perquè aquest disc és un disc que hi ha tot temes propis, menys un bonus track, que és una versió. Oh, però ara... exclusiva, exclusiva. Podem dir de quina cançó es tracta o no? O ho haurem de descobrir? Sí, hem versionat una cançó que es titula El Sótano, que és la cançó que és una sintonia d'un programa de ràdio. Oh, xulíssim, molt bé. Doncs ara veurem els Bongo Beats a les 6:30 aquí a l'escenari de la Sala Polivalent del Casal per tancar la cloenda del centenari de l'entitat. Per tant, us deixem, que vagi molt bé, seguiu assajant i ens veiem després. Molta merda! Som-hi! Ens trobem aquí amb l'Aina i el Martí, que són dues persones que han col·laborat activament en el casal. Què és per vosaltres el casal? Com ho definiríeu? Per mi el casal, a part del teatre i tot el que fem, és els amics i la família que hem creat aquí. Sí, no? El casal són tardes després d'arribar de l'escola, després d'arribar d'assajar, de fer mil coses, i arribar aquí i fer els pastorets, i arribar aquí i veure la gent que tens ganes de veure, les tardes de Nadal amb els pastorets, que és un mes m'he trobat jo, i penso que és això, el grup i la gent que forma part del casal. Total, anava a preguntar-vos quines experiències teníeu per explicar-nos, però més o menys ja ho heu resumit molt bé, no? Que això, que el casal és molt més que assajar, és dies, hores, amics, companyia, no sé si voleu afegir alguna més. Només per nosaltres els pastorets, afegir, no? Els pastorets, sí, és el més destacat del casal per nosaltres són els pastorets. I tot el que ve ara de teatre musical, que n'hem fet moltes de bones, i el que ve. Total, perquè hem complert 100 anys, però encara ens queden moltes més activitats de teatre, tallers per nens, infants, adults, per viure, perquè encara queda molta llarga vida pel casal, oi? Per 100 anys més. Això, per molts anys. O 200. 200, mare meva. Molt bé, moltes gràcies, nois. Que vagi bé, merci. Doncs això ha estat el reportatge de la cloenda del centenari al casal. Ha estat un gran dia. Tornem. Connexió amb el podcast. Adeu! Moltíssimes gràcies, Marc i Uriel i a l'Emma, que estava darrere les càmeres i també l'ha muntat tot el programa. Així que moltes gràcies per aquest gran reportatge que vam poder veure com va ser la cloenda d'aquest centenari. Ben bé que ha quedat un bon record de tots els moments i totes les emocions que es van viure aquell dia. Aquell cap de setmana va ser una molt bona cloenda d'aquest any commemoratiu que va finalitzar el dia 26, l'endemà del reportatge, amb l'obra teatral El venedor de fum, de Joan Font. En Joan va explicar la seva història de com es va convertir en un home de teatre i de tots els èxits i adversitats que ha viscut. Va ser molt emotiu, ja que un dels seus llocs d'origen com a teatre va ser, òbviament, no, el casal. També de la seva companyia, famosa companyia, Comedians, amb l'espectacle Non Plus Please. Olesa ha sigut sempre casa seva i llavors doncs, vam estar molt contents de poder rebre el Joan Font amb aquest espectacle. Va ser super emocionant que tornés en aquest lloc d'inici on va començar la seva professió i que poder recordar fins i tot tots els moments viscuts a l'entitat, amb els pastorets i a tot arreu, a Olesa, a Barcelona i arreu del món. No hi havia millor obra per tancar el centenari de l'entitat, va ser com tancar un cicle, d'una manera dolça i emocionant. Moltíssimes gràcies i moltíssimes felicitats de nou al Casal d'Olesa per aquests 100 anys d'història i li desitgem que en compleixi molts més. Va, doncs encarem ja la recta final del programa amb la secció en què ens portem recomanacions culturals de tota mena, cada desastre. Comencem amb tu, Lucía. Què ens portes? Bé, doncs a mi m'agradaria recomanar la pel·lícula La Virgen Roja.
És una història basada en fets reals que ens explica com va ser la vida de la Hildegard Rodríguez, qui va ser activista política, escriptora de diversos llibres i articles sobre l'alliberament sexual femení i es va convertir en l'advocada més jove d'Espanya amb només 17 anys. En aquesta pel·lícula, dirigida per la Paula Ortiz i protagonitzada per l'Alba Planes i l'Anna Joan Imri, podem veure les dificultats que es va trobar la Hildegard al llarg de la seva vida i com va lluitar per uns ideals que eren molt revolucionaris per la seva època. Si la voleu veure, la podeu trobar tant en català com en castellà a Amazon Prime Video. Bé, doncs l'obra de teatre que he escollit per convertir en vosaltres es diu Els Bons i és creada per Ramon Madaula, interpretada per ell mateix juntament amb Jordi Buixaderes i Anna Casals. Aquesta és una tragicomèdia que explica la història de dos amics que han quedat a 7:45 del vespre al cercle artístic del seu municipi en l'època de Nadal. Allà fa anys que interpreten respectivament l'Arcàngel Sant Miquel i Satanàs en els pastorets locals del seu poble. El que fa de Satanàs, el veterà, aquest any no ho podrà fer perquè acaba de perdre un recurs d'apel·lació i li toca complir pena a presó. I és per això que li demana al seu amic que el substitueixi, tot i que li costa molt interpretar un personatge de dolent. El veterà li ensenyarà les eines que cal activar perquè broti la maldat necessària per ser un bon Satanàs. Qui me'n dieu, us interessa? Realment molt interessant. Sí. Jo el que us porto és l'obra de teatre musical El dia de la marmota, que la vaig anar a veure, la veritat és que em va encantar, em va emocionar. Ara mateix la podeu trobar al Teatre Coliseum de Barcelona, però bueno, estarà fins al mes de març, meitats de març, crec, finals. Realment val molt la pena, aneu-la a veure. És una obra que es basa en la pel·lícula també Atrapat en el temps, o El dia de la marmota en anglès, que és una pel·lícula molt coneguda, protagonitzada per Bill Murray, i llavors, agafant aquesta història, la musicalitzen d'una manera espectacular. Això és una adaptació d'un musical de Broadway, i està en català, que és de les coses que també que més m'agraden, i realment és que s'ha d'anar a veure. Jo la tinc pendent, jo la tinc pendent. Sí, jo també. No es pot explicar aquí perquè és una experiència totalment que es basa en la repetició i la repetició i la repetició, i sortireu rient, plorant i passant una bona estona, que és sens dubte el més important. I fins aquí el programa d'avui. Moltes gràcies per seguir-nos un mes més. I això ha sigut el Casalet, amb la Lucía Carrasco, la Sara Figueras i jo mateix, Jan Cànovas, en la interlocució, l'Emma Cànovas, la Meritxell Vinyals, el Marc Figueras i el Pol Buch, i jo mateix també a la redacció, i el Pol Buch, l'Emma Cànovas i el Dani, fent que tot això es vegi i s'escolti perfectament. Nosaltres ens tornem a trobar d'aquí un mes. Fins aleshores, ens veiem al teatre. Adeu. Adeu, gràcies. No sé, baby, no podríem intentar. Juguem al joc de l'amor.